Som a Cervera, el poble de Marc Márquez, i també ara es coneixerà aquest poble com el guanyador de Joc de Cartes, amb el Novadi Restaurant, que no només és un restaurant, també és un bar i un hostal. Tu ets hiperactiu, eh? No vado mai, no vado mai. Tu t'hem vist cada cop que portaven un plat a tots els restaurants dir... Olé, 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 eh? Era olé els plats o no eren olé? Eren bastant olé. I olé. Olé. Tu tens una mentalitat molt poderosa per comptar les comptes. 22 per 4, 88, més 16, 116 i mig. Ui, 642! Ui, 647! Ui, 640! Jo tota la vida m'he dedicat a això. Antigament els comptes al restaurant sempre feien venga, sopa de peix, tal, còctel de gambes, pum, espatlla de xai, pum, postres, tal, és un xupito i tal, tal, 45,3, pum. El tema dels primers, no us el deixaré triar, vale? Us deixo triar el segon. No és una estratègia, és que és el que fem al cap de setmana. Nosaltres al cap de setmana fem un pica-pica de primer i de segon la gent pot triar. Llavors van voler ser fidels a el que fem al cap de setmana. I el cap de setmana que va venir a gravar? No. Hola, Gemma. Hola, què tal? Què tal? Estàs embolicant els moniatos, veig, eh? Doncs sí. És que se m'estic quedant parada amb aquesta cuina. És infinita. Per anar d'un lloc a l'altre, com ho fas? Agafes el tren, el metro... Depèn de la pressa que tingui. El metro, l'AVE, el que faci falta. Estem ja a la zona de rentadors de plats oficials. Tots sou noies aquí, eh? Sí. De ser els nois. Aquí tenim la Oksana. De d'on eres? A Ucrània. En el cor de Cervera estem en una cuina internacional. Com te no vadis? Com no vadis? De pobatxinyà Ucraïna. No us ha insultat, eh? Ha dit adéu, Ucraïna. Acabo d'anar d'estar a la sortida d'emergència. Aquesta cuina és gran, però estan tots aquí apretats, eh? Ah! Corre, corre, que els clients marxin. Corre, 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 corre. Doncs pues mira, per això estem aquí als pobles. Oi, per faena, no podem estar aquí hablando y hablando y charlando. Que tu ets el jefe, t'has d'imposar. Ja, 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 millor, millor que siguin així, millor. Ja heu vist que la cuina era molt gran, però és que el menjador és exactament igual que la cuina. Mira, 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 ara aquí entrem al menjador, eh? Atenció, s'obren les portes i al menjador. A mi m'ha quedat soso. T'hi faltava caliu? Sí. Ja us dic jo on està el caliu. Uit això, uit això. Mira quin caliu que hi ha aquí. Hola. Vas estar al joc de cartes? El dia del rodatge, no. No. Vaig venir després a celebrar-ho. Com que ha guanyat joc de cartes, aquí el Totes Mou us volem fer el distintiu. Eh? Moltes gràcies. Que xulo. Què tal? Molt bé. A veure si t'enganxa. Pum.